Avui al podcast de Veus Joves conversem amb la Sara, membre de la companyia Abunda Teatre, un projecte que uneix art escènic, educació i transformació social. Abunda Teatre forma part de la segona trobada de Veus Joves dins del programa Ocell de Foc, que treballa per donar espai, veu i suport emocional a joves entre 16 i 30 anys a tot Catalunya. Primer de tot, benvinguda, Sara. Gràcies. Com estàs? Molt bé, moltes ganes de començar tota aquesta jornada meravellosa que heu fet. Gràcies a tu per confiar en nosaltres, en el projecte i en crear també sinergies professionals de grans experts en la salut, benestar, amb l'art, la cultura, que ara ens explicaràs qui ets. I no res, doncs per començar avui el nostre podcast, li faig la pregunta següent de com neix Abunda Teatre i quina és la seva essència com a companyia. És a dir, Sara, què us mou a treballar des del teatre i amb mirada social i educativa? Doncs a Abunda Teatre la formem dues dones, la Diana Hermoso i jo, Sara Fernández, i neix perquè totes dues som actrius, a banda de fer altres coses, ella és psicòloga, jo soc formadors, etc. I ens adonem que amb el teatre tenim una oportunitat meravellosa d'assajar les nostres vides com a espectadors, però fent-lo servir et permet viure moltes vides i provar a entrar en jocs que potser des de tu mateixa et costaria més. I no n'hi ha judicis quan estàs jugant. Així que des d'aquí el que ens va moure és dir n'hi ha una sèrie de temes que no s'estan exposant, que estan sent silenciats, però amb el teatre tenim una eina. I Abunda Teatre neix des d'això, des de donar veu i visibilitat a tots aquests elefants roses que intentem amagar, però que estan molt presents. Que bonic, perquè nosaltres, com a tercer nucli del Baix Llobregat, que liderem el programa Ocell de Foc al nostre territori, vam considerar que el nostre nom del tercer nucli es digués Ocell de Foc Cultura Baix, perquè creiem en la cultura com a pont d'inclusió i d'apropament per arribar molt més, no? Aleshores, clar, és bonic el que m'estàs dient perquè d'alguna manera és com que anem de la mà com a professionals perquè creiem en la cultura, en el vostre cas el teatre, doncs per arribar molt més, no? Clar, a més, tingues en compte que des que va néixer la humanitat com a tal, s'han juntat i ens hem juntat per ballar i per contar històries, perquè n'hi ha una necessitat de poder explicar per entendre què és el que ens està passant com a grup i com a individus, i també d'això, de fer de mirall el que passa en les nostres vides. Sí. A Veus Joves participeu amb el taller La meva història, el meu estil i el meu gènere. És el títol del taller que avui la Sara impartirà. Sara, com plantegeu aquest espai i quin és el seu objectiu principal amb els joves? L'espai serà bàsicament un descobriment a poc. Descobrirem quines són les etiquetes que donem a cada rol, tot i que pensem que ja no ho fem, encara portem una educació molt clara que ens ha etiquetat i ens ha obligat o ens ha animat a entrar a uns motllos que no hi cabem. De fet, gràcies a que ara n'hi ha una consciència molt clara de que no hi cabem i que no estem a gust en aquestes caixes, que necessitem alguna cosa diferent, s'han començat a crear noves etiquetes de gènere, sí? I és bàsicament des del joc veure quines etiquetes encara tinc enganxades i què és el que m'estan impedint fer i com seria jo, com seria la meva vida si em permetés treure'm aquestes etiquetes. Que interessant, perquè quan parlem de teatre, normalment, què ens imaginem? Doncs un teló, un escenari i uns actors que tenen un guió i fan una obra. Però a nivell d'usuari, estareu potser d'acord o en desacord, no ens imaginem que el teatre pot ser tan poderós per arribar a curar, ho dic bé, a sanar?
Sí, pot arribar a sanar o, si més no, a qüestionar, que això és important. És el primer pas per poder trencar allò que portes fent de la mateixa manera tota la vida que no t'ha servit. Que bé. Doncs anem per la pregunta 3, vale? Comenta. Parlar de gènere, identitat i expressió personal amb adolescents i joves no sempre és fàcil, estem d'acord, no? I més ara, en les noves generacions, doncs, que tenen una manera de comunicar-se entre ells millor que tu i que jo amb els dispositius. Sí. I res, simplement la pregunta és quina resposta rebeu normalment d'ells i si hi ha curiositat, resistències, emoció, que és el que pràcticament... Sí, clar, hem de tenir en compte que a més és una època de la vida, l'adolescència, on estàs descobrint qui ets. N'hi ha persones que encara als 30, 40 anys estem buscant a veure qui som i ens anem coneixent. Llavors, el que sí que ens trobem és que els tallers que fem, com els fem des del joc, no els fem des d'una classe magistral, perquè no és el que ens interessa, i els fem des del cos, des del moviment, succeeix algo que és el que succeeix al teatre o succeeix amb l'il·lusionisme o amb el cinema, i és que tu no estàs allà perquè et donin una lliçó i llavors baixes totes les teues defenses. I el missatge entra i les qüestions surten sense tants filtres. I ens trobem normalment una mica de resistència a l'inici, però a l'entrar en la dinàmica del joc estan desitjant jugar, desitjant aprendre, i apareix aquesta meravellosa curiositat que sí tenen també. Que guai. Que bonic. Tinc ganes de veure el teu taller avui, a veure com el portes, I sí, tinc moltes ganes. Mira, el teatre com a llenguatge té un poder únic per connectar amb les emocions, que és el que estem dient ara amb les preguntes que hem fet. Com creus que pots ajudar els joves a expressar, a entendre, a sanar allò que potser no saben posar ells paraules? Clar, a veure, això és un procés llarg, però amb aquests tallers és el que te comentava. El que volem és que almenys tinguin una petita visió de tot i com d'immens és el seu món interior i com de vàlid és sigui o no semblant a la persona que tenen al costat. Perquè al final tots ens assemblem, però tenim els nostres tresors, que a vegades els veiem com algo que ens pot fer semblar la persona rara, la persona estranya, i hem de celebrar-ho. O sigui, sempre enfoquem els tallers per celebració d'allò que ens fa també diferents i que probablement quan surti unes altres persones del grup es reconeguin. Sí que és cert que ens trobem ara, per exemple, en el tema de les emocions, que intentem bloquejar-les, perquè n'hi ha com una creença que no ens ha abandonat encara, que si t'emociones o mostres les teves emocions ets feble, i hem de diferenciar entre feble i vulnerable. És diferent. Una persona vulnerable no és feble, és molt valenta i molt poderosa si és capaç de mostrar quines són les seves vulnerabilitats. És un regal que està fent al món. Sempre. Que bonic que diguis això. Però costa, entenc que costa perquè estan en un moment de la vida que és una mica... Però als adults ens passa el mateix. Sí. Als adults ens passa por a jutjar-nos, sempre volen la millor versió de tu a les feines, a nivell professional, l'exigència, les responsabilitats... Clar, al final som humans i la por a lo que pensin la resta de nosaltres és una por que es transforma en pànic, és a dir, en por no respirada, i ens immobilitza. I el que hem de tenir eines és per poder sobrepassar tot això i superar-ho. Que necessari és. Sí. Que necessari és en aquests temps. En aquesta jornada, Sara, també, no sé si em pots respondre, però hi ha 2 actuacions dins de l'espai escenari que fem a la tarda, al Parc de la Mariona de Molins de Rei. A la tarda també hi haurà actuacions i una d'elles és de teatre, de Bunda Teatre. Què pot esperar el públic d'aquestes obres i com connecten potser el missatge? El que faran els meus companys serà improvisació. Què és el que ens aporta la improvisació? Que al final
és una peça que es crea amb el públic. I llavors pot passar qualsevol cosa. El teatre ja és algo viu i que cada funció és diferent, però amb la improvisació el que fem és agafar les curiositats i les necessitats del públic, posar-les en escena i fer d'un mirall directe a allò que ens estan dient des de la comèdia, que la rialla també fa, que ens relaxem i baixem totes les defenses i tots els filtres. Jo els he vist en directe a un dels esdeveniments més importants que organitzem, que és l'Urbana Fest, que us convido a mirar les nostres xarxes, a Instagram, per exemple, l'Urbana Fest, i vam convidar a un de teatre amb un impro show i van parlar... A un show d'impro. Un show d'impro. Digues la diferència. Sí, us explico. Impro Show és un show d'una companyia específica de Catalunya que té aquesta nomenclatura. Vale, no ho llavors, sí, llavors és el seu títol, és la seva marca. Vale. Llavors sempre fem servir show d'impro. Show d'impro, Show d'impro és a un de teatre. Show d'impro és un show on es fa improvisació. I en aquest cas farem un show d'impro. Mira, me fico aquí inclús mayúscula. Show important. Impro. Perquè aquestes cosetes, si no ens corregeixen, nosaltres tirem millor. És normal. Concretament amb Ocell de Foc, que és el programa que fa que avui estiguem celebrant aquesta jornada, molts joves del programa d'Ocell de Foc viuen situacions de fragilitat, com hem dit, emocional o de desconnexió social. Com el teatre pot convertir-se en una eina real per reconnectar amb un mateix amb els altres? Perquè en el teatre tots som iguals i ets vàlid. És a dir... Quin missatge els hi donaries si tinguessis un jove que li encantés el teatre però estigués passant per una situació fràgil? Què els hi diries? Doncs li diria que provi a vindre al grup, que provi a ser part d'alguna cosa on no seràs jutjat, on podrà ser ell mateix o ella mateixa i, a més, viure moltes més vides, on no n'hi ha límits per ser. Que bonic! Jo vull estar, també. Doncs mira. Jo vull estar a tot arreu. De fet, estic a tot arreu, i això també és un problema, perquè és com que estàs però no estàs. Quina força més poderosa té aquestes disciplines artístiques. Quina diferència noteu entre treballar amb joves en entorns educatius, instituts, per exemple, i fer-ho en projectes comunitaris com el d'avui? N'hi ha bastanta diferència. A veure, l'entorn educatiu és un entorn que normalment és obligatori. Val? Llavors, allà trobem molta més resistència, perquè és un entorn on tenen unes normes molt fixes, que potser ells no estan d'acord, que estan fent alguna cosa que no li veuen gaire el sentit. Llavors, quan venim aquí, a Casa Urbana sobretot, venen a un lloc, a un espai on poden respirar i on poden ser ells mateixos. I tenim tot aquest espai guanyat. Tot aquest espai guanyat. Tot i que a vegades en els nostres tallers ho entenem, perquè clar, en aquest cas en Casa Urbana no té res a veure amb el ball i es queden una mica així com vaig a veure primer, a veure per on vens i què me vols vendre, saps? Però de seguida entren al joc, perquè clar, el que intentem és això, és jugar en ells. I el joc és un dels idiomes i els llenguatges més universals. Crec que és superinteressant el missatge que estàs donant. Tant de bo surtin més artistes i els que estigueu passant per un moment de malestar emocional us pugueu recolzar amb alguna disciplina artística, perquè us ajudarà moltíssim. Jo, de fet, sempre recomano... A veure, els éssers humans som creadors per naturalesa. Això vol dir que tots hem de ser escriptors, actors? No, però que ho pots incorporar a la teva vida. Clar.
I ara que estem en un espai, en una vida en un funcionament de la societat que va una mica ràpid i que sembla que no té cap sentit, el crear alguna cosa, el que sigui, ens ajudaria. Ens ajudaria. Doncs a por ello. Vamos a por ello. Abunda Teatre també treballa amb professionals i comunitats diverses. Sara, com adapteu els vostres tallers segons el context sense perdre el vostre segell, sobretot transformador? Fixant-nos molt bé qui són les persones que seran usuàries, veure quines són les creences, quin és el seu background, i a partir d'allà dissenyem tant el temari, el llenguatge i fins a on creiem que podran saltar. La idea és que sigui un espai segur. No ens interessa gens que vinguin aquí a patir. Necessitem que puguin gaudir i aprendre alguna cosa. Molt bé. Ja queden 2 preguntes només, així que segurament se us està fent molt curtet. Jo, abans de fer-li les 2 últimes preguntes, vull que la Sara ens digui on podeu trobar la Sara i el seu equip d'Abunda Teatre. En Abunda Teatre, en Instagram busqueu Abunda Teatre i ens trobeu. I qualsevol cosa podeu enviar-nos un missatge per allà i sempre contestem. Sí. Pues ya sabemos dónde está el equipo de Abunda Teatre. Sara, què creus que necessiten els joves avui perquè el seu benestar emocional i creatiu es pugui expressar sense por ni perjudicis? Que canvia la societat completament. Sí? Sí, perquè tot i que estem en un espai que ja hem fet un canvi, encara creiem que els joves no són suficientment madurs o no estan involucrats, però potser no, el que passa és que no els estem escoltant. Llavors, crec que la solució a tot és l'escolta, en general, però l'escolta de veritat. Per això diem veus joves. Mira, la samarreta que portes, al nostre esdeveniment es diu veus joves, tot i que sabem que és una frase ja dita, però creiem molt en donar veu als joves. Clar. És la finalitat de l'esdeveniment i de la segona trobada d'entitats i joves que fem d'Ocell de Foc, al tercer nucli, i és tan important donar veu als joves. Després haureu de fer una altra d'escolta activa. A veure si... Potser sí. L'eslògan de la tercera edició, veus joves, escolta activa. Sí. Prenc nota. Mira. Ara, prenc nota. Última pregunta. Digues. Vale? I per acabar, si haguessis de resumir en una frase el missatge que voleu transmetre amb la vostra participació a Veus Joves, quin seria? No has de cabre en un estàndard per ser vàlid. Ja està. No has de caure en un estàndard. No has de capiguer, perdona. No has de capiguer en un estàndard. És a dir, no n'hi ha cap puesto on tinguis que encaixar. Clar. No és això. Ostres, però això és molt difícil, Sara. Ho sé. Uau, perquè socialment Ho sé. com s'ho poden muntar els joves i les persones? Doncs mira, trobant puestos on no els estan jutjant, disculpeu, com per exemple aquí. Aquí troben. Per què venen aquí i els agrada més estar aquí que qualsevol altre puesto? Perquè aquí poden ser ells mateixos, perquè aquí poden respirar. Necessiten trobar persones que siguin casa, que no els estan jutjant per ser qui són. Una cosa és no jutjar i altra cosa és no dir-te el que estàs fent i el que t'estàs equivocant. No estem parlant d'això, estem parlant d'intentar ser una altra persona. No han de ser una altra persona per poder ser estimats. Potser seria aquesta la frase. No has de ser una altra persona per ser estimat o estimada. Vale, això sí, però creus que el sistema, és que obriríem un meló, el sistema tampoc ens ajuda, no? O què? No, per això s'ha de canviar. Per això quan em deies com hauria de ser, hem de canviar la societat. Em deies, segur? Dic, sí, segur. S'ha de canviar. I jo crec que s'està fent. Nosaltres a Casa Urbana, creu-me que amb el Moi ens analitzem moltíssim. Vull dir, davant de qualsevol cosa que a vegades no ens surt bé,
no ens podem anar a dormir sense analitzar què ha passat i tal. I a vegades jo amb el Moi no estic d'acord ni ell amb mi. Vull dir, el bo que tenim és que debatim, no? Fins a arribar a un consenso i diem, vale, vinga, anem a aplicar això. I constantment estem analitzant, perquè tot està evolucionant molt ràpid, tot. Les polítiques a vegades canvien. Cada 4 anys canvien polítiques Aleshores, també portem un cacau tots, els educadors, els docents, els artistes, els joves, i clar, ficar ordre a tot això, creieu-me que a Casa Urbana ho intentem. Per això, cada vegada més necessitem professionals com vosaltres, perquè nosaltres arribem on arribem, però també us necessitem. Però tingues en compte que del que m'estàs parlant tu és d'un ordre que ve del diàleg. Això és la base. És a dir, des de la nostra perspectiva, no creiem que sigui un problema tota aquesta diversitat, perquè aquesta diversitat ja hi era. El que passa és que estava amagada. Clar. El tema és com podem parlar amb gent diversa, escoltar-nos i entendre quin és l'espai que necessita ocupar aquesta altra persona i que potser no n'hi ha cap problema en el que ocupa. No és una amenaça cap a mi i cap a qui sóc jo. És simplement una necessitat de poder tenir aquest espai. Com fer això? Parlant, escoltant-nos, debatint, arribant a acords, no imposant, no dient això ha de ser així, sí, vale, però fins a quin punt? I és la feinada que tenim. Pues a por ello, ¿no? A por ello. Gràcies, Sara. I a tot l'equip de Bunda Teatre per portar la vostra mirada sensible i compromesa amb aquesta jornada. El vostre treball mostra com el teatre pot ser un espai per transformar emocions, fora de guió també diria per transformar vides, consciència i dificultats en veu col·lectiva. No res, podeu conèixer més de la feina i de tota la gran tasca i projectes que fa tot l'equip de Bunda Teatre. Sisplau, torna a repetir. A l'Instagram. A l'Instagram, a Bunda Teatre. I Sara, doncs amb ganes de veure aquest taller. Sí. I a veure si el pròxim podcast convidem a la Diana. A la Diana, sí. I així les dues fundadores i mentores i representants de Bunda Teatre les puc tindre juntes perquè la Diana també és molt top i us encantarà. Gràcies i fins la propera.